El desig de creure és una exposició que reuneix el treball de 7 artistes que recorren els recursos de la màgia, de la prestidigitació, de l'aparicionisme, però també de la ciència, de la tecnologia, per estudiar de quina manera es construeix la producció d'il·lusions, de quina manera també les persones volem creure en allò que no entenem amb la raó, però que en canvi ens ajuda a escapar-nos del que tenim en el dia a dia i per tant volem creure en allò que no entenem. Un dels aspectes en els que ens fixem és amb la mirada, amb la nostra mirada, però també amb la mirada dels altres, amb la confiança que fem en aquesta mirada, si no ho veig no ho crec, o ho crec perquè ho he vist. La Lua Coderch té una carta al principi que el que fa precisament és la imatge de l'exposició, el que fa és hi ha una imatge del joc de confiança en el que veiem com una persona amb els ulls tancats es deixa caure i va a buscar l'altre i confia en que l'altre el sostindrà. Per exemple, en el cas de la peça de la Júlia Montilla, es diu Suports vivents per la fabricació d'un mite. És un projecte que ella va fer a Sant Sebastián de Garabandal al voltant de les aparicions que hi havia hagut allà, que eren 3 nenes que veien a la Verge. I tota la seva reflexió va al voltant de com les persones que van a veure a Sant Sebastián de Garabandal, que van de peregrinació allà, només veuen aquestes 3 nenes i deleguen la credulitat de que existeixen aparicions de la Verge perquè veuen com aquestes 3 nenes la veuen i veuen les posicions i veuen com elles estan entrant, però realment mai estan veient a la Verge, estem delegant la nostra mirada en aquestes persones. El desig de creure vol posar també en relació el públic de l'art amb el públic de la màgia, el públic del cinema. És aquest públic que abans d'entrar ha de deixar la seva incredulitat en suspensió i ha d'entrar disposat a creure en allò, o vol entrar de fet disposat a creure en allò que veurà. En el cas de Christian Jankowski té la trilogia que es diu El cercle màgic. En aquesta trilogia ell posa en relació a l'art i la màgia, contractant 3 mags diferents, 3 transformistes, perquè transformin en un cas amb ell mateix en un colom, en el cas del director del museu en un gos i en el cas del públic no és gens gratuïta la conversió que li fa fer perquè ho fa en un ramat d'ovelles. De fet, després els fa passejar per tota la sala d'exposicions parlant de si el públic és o no és aquest ramat d'ovelles. I això és precisament, per exemple, que ens vol revertir el Jordi Ferreiro amb aquesta peça que tenim, que també ens està parlant altra vegada de la mirada, que ens diu que no confiem en aquesta mirada, que podem haver vist tota l'exposició, però si no disposàvem de l'eina adequada ens hem perdut tota la seva intervenció, perquè és una intervenció que es veu només amb una llanterna amb llum negra, i ell està fent precisament l'antivisita guiada, perquè el públic és qui ha d'anar escanejant l'espai i qui ha d'anar descobrint en tot moment què és el que està passant, però ningú l'està guiant quina és la primera paret que ha d'escanejar. Si anem a un espectacle de màgia i ens expliquen el truc, l'espectacle perd tot l'encant. Aquesta és una idea també que veiem en una peça del Joao Onofre, en la que el veiem amb ell levitant al seu estudi. Aquesta peça és un homenatge que ell fa al Bruce Nauman, que té una peça similar, però ell precisament no aconseguia levitar, està com mig caigut entre 2 cadires, i en canvi el Joao sí que aconsegueix levitar, però l'interessant de la peça és que va acompanyada d'un certificat d'autenticitat emès per l'estudi de fotografia que va ampliar la fotografia i que ens certifica que no hi ha cap mena de trucatge fotogràfic. Per tant, hem d'entendre que hi ha alguna altra mena de truc en aquesta peça. Hi ha més de 20 ciutats que estan reivindicant tenir el Sant Grial i aquest és precisament també el Sant Grial que ens ofereix el Dani Montlleó, que el que fa és popularitzar aquest Sant Grial perquè hi ha un retallable en el que tu pots construir el Sant Grial i emportar-te a la casa. L'exposició es tanca amb una peça de l'Enric Farrés Duran, que es diu El temps és or, en la que hi veiem un Mickey Mouse i on ell ha fet una intervenció precisament en la mirada aquesta que vertebra tota l'exposició, i el que ell ha fet és la mirada s'activa amb el mecanisme que mou el braç de l'higròmetre, que és el frare de la família Borràs.